La tercera edició de les jornades de divulgació científica Science Needs You tindrà per tema el mar i la vida. Es parlarà del present i el futur del nostre mar de manera amena i apassionada. La divulgació científica es farà d'una manera amena, de manera que els científics que vindran a fer totes les explicacions ho faran, com ho han fet altres vegades, en format teatral, en format de primera persona, transmetran directament les seves experiències. Intentarem de desmuntar la idea que erròniament moltes vegades es té d'un científic com una persona tancada en una torre d'ivori o en un laboratori. Science Needs You potencia la presència de públic jove, especialment estudiants de secundària que cada cop hi tenen més protagonisme. Hi ha una vessant que en aquesta edició nosaltres volem ressaltar i és la col·laboració amb els serveis educatius, perquè si volem fer una societat de progrés, una societat avançada, si pretenem basar-nos en una societat de coneixement, el més important és fer pedagogia. I la pedagogia l'hem de fer sobretot entre els joves. La figura de Narcís Monturiol articula aquesta tercera edició. Ens sembla interessant recuperar una mica l'esperit d'una època de la meitat del segle XIX en el que en aquesta ciutat bullien moltes coses. Bullia l'emprenedorisme industrial, bullia noves idees polítiques. Nosaltres considerem que la ciència és part de la cultura i no es pot, diguéssim, deslligar d'altres àmbits socials. Així hi haurà un taller de submarins en viu davant el monument de la Rambla i també s'ha programat el concert Música pel canvi social a l'època de Narcís Monturiol. Per primer cop es tornarà a reestrenar una obra que va ser composta per Anselm Clavé, que era amic personal de Narcís Monturiol, i que és l'obra Revolució. De fet, en origen l'obra es deia Revolución, estava feta en castellà, és una obra coral i per orquestra i que es va estrenar un sol cop el 1869 al Liceu de Barcelona i no s'ha tornat a reestrenar. El dia central del Science Needs You és el dissabte 20 d'octubre a la CATE. També hi ha activitats prèvies els dies 17 i 18. I una cloent de mar endins amb una sortida científica amb catamarà al Cap de Creus amb l'ornitòleg Jordi Sargatal i el geòleg Dominic Font.